Com et sents i si és l'inici d'alguna cosa o si marquen una mica el camí? Bé, aviam, avui el sentiment que tinc per una part és de decepció, perquè perdem un títol que teníem moltes esperances, sabent que el sorteig no vam tenir sort. A Sant Mamés, a partit únic, l'escenari és molt complicat. Decepció, perquè perds i de la manera que perds, a la pròrroga, al final, i crec que l'Atlètic també s'ha merescut passar, però sento, per l'altra banda, sento orgull perquè aquests jugadors ho estan fent molt bé, els joves, vull dir, i hem competit, ho hem intentat, hem tingut el partit al final, amb una ocasió, dues ocasions molt clares de Lamine, i és una pena perquè hem tingut el partit bé. Jo crec que és un partit de cara o creu, l'Atlètic també ens ha apretat bé, al seu camp són molt agressius, molt intensos, però bé, per un cantó decepcionat pel resultat, però per l'altre sento orgull de l'equip, així els he dit ara, orgullós que ho hem intentat, hem lluitat, hem competit, ens hem deixat la pell, molts jugadors amb rampes i una llàstima, però bé, és el futbol, és l'esport i el dissabte ho tornarem a intentar en una altra competició que és la Lliga i ens queda la Champions, doncs hem de continuar, però sento molt orgull en especial de la gent jove, crec que avui Lamine fa un partidàs, Héctor Fort està especialment bé, i Covarsí també amb molta personalitat, i no hem posat més joves perquè al final també per no canviar joves, el Fermín anava a entrar i bé, ens han avisat que també eren 4 amb el número més gran del 25 i és una pena, però bé, ja et dic, per un cantó orgull i per l'altre evidentment decepcionat, no podem estar contents, però tinc un punt d'orgull avui important. Preguntar-te pel factor psicològic, com s'aixeca ara el vestidor després d'un cop dur com el d'avui? Doncs guanyant el dissabte, descansar bé, recuperar, hem fet un esforç espectacular davant d'un equip molt físic, crec que és l'equip més físic de la categoria en quant a dades, i bé, en un escenari molt difícil, doncs l'equip s'aixecarà guanyant partits, guanyant el dissabte, guanyant el dimecres i enfocant-nos a la Lliga i enfocar-nos a la Champions quan ens toqui. Avui podem estar orgullosos de com hem competit, de com hem lluitat fins al final. Bé, la pena que estem decepcionats pel resultat, que al final segurament ens valorareu molt pels resultats, però ens podem quedar que hem lluitat amb molta gent jove, que ho hem intentat i ho hem tingut i ha sigut un cara o creu que ens ha sortit creu. I el segon, en començar la segona part, el minut 4, que ja ha passat altres vegades. Si hi ha manera de corregir-ho i com ho has patit tu des de la banqueta una altra vegada? Bé, són errors nostres. El primer és una pilota que la tens controlada i dominada tu, hi ha un malentès entre Lamine i Koundé i allò genera un atac de l'Atlètic i abans del minut ens fan un gol, una altra vegada. Ho hem parlat, s'ha corregit, s'ha parlat, s'ha dit, però bé, tornem a encaixar i a la segona part igual, hem d'evitar el centre, hem d'evitar la centrada, hem d'evitar l'entrada de Sancet, ho havíem parlat, que Sancet entrava molt bé de segona línia, aquestes picades, però bé, són errors que no estem minimitzant aquesta temporada, no puc dir res més. Estem maximitzant, d'alguna manera, errors, per tant, hem de millorar, sí. Poder ganar los dos que quedan, la Liga y la Champions, porque tú de alguna forma también condicionabas un poco tu proyecto, tu futuro, a la consecución de los títulos, ¿no? Pues como todos los entrenadores de equipos grandes, está claro, ¿no? Pero hoy siento orgullo, por un lado, porque creo que hemos competido muy bien ante para mí, un señor equipo y un señor entrenador, que es Ernesto Valverde, trabajan muy bien, nos ha costado progresar, generar, pero creo que hemos estado luchando hasta el final, ¿no? Con mucha gente joven. Por ese lado siento orgullo y siento decepción de no haber competido mejor, y las hemos tenido. Hemos tenido el partido en el minuto 86, antes ha tenido otra muy clara también Lamine, que se las genera él. No hay nada que reprocharle al chaval, es un chaval de 16 años que está jugando de maravilla, ¿no? Y jugamos con chicos, por eso cuando digo que estamos en construcción es esto. Tenemos una plantilla corta, plantilla muy joven, futbolistas que van saliendo. Y creo que, como ha dicho tu compañero, pues creo que es el inicio de algo importante, de una generación importante, ¿no? Esté de entrenador yo o no esté.
pero creo que el Barça tiene futuro. ¿Va a ser complicado que continúes la próxima temporada, dada esa esclavitud, entre comillas, que te pusiste el otro día en la sala de prensa? No, yo dije una realidad, te lo vuelvo a decir ahora. Si no estamos al nivel de competitividad a final de temporada, pues lo normal es que tenga que marchar, pero como todos los entrenadores. Cuando lo dije os alarmasteis, pero es que estáis haciendo encuestas de si me tengo que marchar o no. Entonces estamos en un club grande, es el Barça, sé dónde estoy y me van a exigir títulos o por lo menos competirlos. Hoy lo hemos competido. Lo hemos tenido, hemos luchado, hemos trabajado, nos hemos vaciado, pero ante un muy buen equipo. Y también se lo han merecido el Atleti, felicitarle. Y esto es fútbol, es deporte. Lo vamos a intentar otra vez el sábado, vamos a intentar remontar en Liga, lo intentaremos en Champions. Y esto es el deporte. Pero cuando no ganas, pues el entrenador queda señalado. No descubro nada. Que cueste perder títulos, pero que se haga con chavales de 16, 17. ¿Qué sentimiento te pesa más? Bueno, yo pienso que hay un proyecto muy bueno. No en cuanto a mí como entrenador, sino un proyecto de generación muy buena en el club. Así lo siento, por eso damos la oportunidad a estos chicos. Cubarsí tiene mucho futuro y presente, Héctor Ford, Marc Guiu, Lamine Yamal y más futbolistas que van a entrar. Mismo Fermín ha entrado este año. Creo que hay un potencial muy bueno para que en los próximos años el Barcelona pueda competir. Esté de entrenador yo o no hay problema, pero pienso que hoy, como dice Ricard, creo que es el inicio de algo que puede ser importante, pero hay que trabajar y hay que ganar. Es que el Barça es ganar. Entonces hoy orgullo por un lado y por el otro pues decepción porque es un título perdido. Pero es deporte. Lo vamos a intentar otra vez el sábado. Yo he perdido muchísimos títulos. También he ganado, pero he perdido muchas veces y lo hemos intentado de nuevo. A Marc Guiu, de moment, per ara, per sobre del Víctor Roque, i com estàs veient el brasiler i per què encara no té més minuts? No, l'altre dia va entrar Víctor, avui entra Marc, també buscàvem més, faltaven 10-15 minuts, més centrades per la banda, més futbol directe. Víctor seguirà sent important, tindrà minuts, com tothom, també és molt jove, és un nano de 18 anys, hem d'anar amb cautela, com amb tots els futbolistes tan joves, per no marcar-los d'alguna manera i no pressionar-los de més, no? Serà important, Víctor. Crec que té qualitats per ajudar-nos molt. Entonces, ¿cómo vas a manejar ese proceso en que los veteranos cada vez más van a salir del equipo, no van a jugar? Bueno, esto es ley de vida, ¿no? Nos ha pasado a todos, que van entrando futbolistas y los otros van saliendo poco a poco, pero esto es natural, es un proceso natural que hay, es la vida. Pero los futbolistas veteranos seguirán siendo, por lo menos esta temporada, seguirán siendo importantes, ¿no? Sí, pero hay minutos para todo. Fíjate, hoy el partido ha sido muy intenso, muy físico y hemos necesitado muchos futbolistas. Ya no hay titulares y suplentes, no lo veo así el fútbol. Veo que hay futbolistas de equipo y que necesitamos a muchos futbolistas, jóvenes, veteranos, todos.